Recordo que el primer dia que et vaig conèixer va ser aquí a l'Original, jo era molt jove, tenia 16 o 17 anys, i et vas adreçar a mi. Algun poeta em va dir que això era un honor, perquè era vostè una persona dura o molt crítica amb la poesia. Quins mestres has tingut tu a la poesia? Ara la gent em critica quan dic que recordo que sóc molt vell, i és veritat. Al llarg de tota la meva vida no he fet més que llegir, fer classe, llegir, i em seria molt difícil dir que quins poetes van influir. En definitiva, O persones, potser. no, quan un arriba a una certa edat, el pòsit que té està format de molts elements, m'entens? Precisament, si algú en algun moment donat t'ha intentat, o jo notava que m'influenciava massa, deixava de llegir-lo, almenys una temporada. I és molt difícil dir. Realment és un conjunt de coses que han anat entrant en els diversos moments de la vida i que un dia o altre surten per una banda o per una altra, surten d'una manera o altra. Fa molts anys que escriu? Poesia? Sí. El primer llibre vaig publicar, no sé, l'any 60, el 60, o el 60 pelat, no sé, un d'aquests. Vol dir que, si sumes, fa anys, sí. Llavors vaig estar un temps sense publicar res bastant llarg, perquè vaig dedicar a l'ensenyament i tenia molta feina. Què busques amb la poesia o què hi trobes en el fet quan estàs escrivint? Què creus que t'aporta a tu? En principi no m'aporta res, però sí un estat d'inquietud, perquè voldria expressar-me bé i ser fidel al que sento, i això sempre representa un esforç. Expressar el que un sent no és una qüestió d'un moment determinat, sinó que és una qüestió d'una certa paciència, tranquil, anar repassant, anar refent, anar canviant les paraules per definir més bé el pensament. És un treball que angoixa i compensa. Al mateix temps, no? Al mateix temps, les dues coses, no? Sí. Com et definiries com a poeta? Com és el teu llenguatge? Com és la teva poesia? Jo voldria que fos un llenguatge molt normal, natural, corrent, sense grans paraules, sense haver de recórrer al diccionari, sinó que fos del vocabulari normal d'una persona més o menys llegida. I no busco res més. Em costa molt recórrer. Només quan estic en un impàs, allò que he repetit una paraula dues vegades, intento buscar en qualsevol diccionari una paraula diferent que vulgui dir el mateix. Però he d'estar amb l'espasa contra la paret. Lluitant amb això. Lluitant amb això. He d'estar arraconat, i diu, ja no et surt res, vinga, busca-ho. T'agrada que et musiquin o prefereixes que el poema es quedi com a poema? No, m'agrada respectar la voluntat dels altres. El meu poema està publicat, ja és de tothom. En principi, si un músic li agrada i vol posar-hi música i convertir-lo en una cosa seva, em sembla molt bé. Com hauria de ser per tu un poema ben musicat? Doncs un poema ben musicat, en primer lloc, no sóc qui per dir-ho, perquè vull dir, m'agrada molt la música, però tampoc no he anat al conservatori. Però sí que voldria que
els accents coincidissin. Sí, si m'explico. Sí, sí. Els accents, la meva poesia és molt rítmica i té uns accents molt marcats. Llavors, m'agradaria que els accents musicals coincidissin. Sí, perquè alguna vegada he sentit algú cantant alguna cosa meva i anava desfasat que no passa res, perquè si a ell li agrada i ell és l'autor, endavant, jo no escoltant-la estic al cap del carrer. En quin moment es troba la teva poètica? Estàs preparant algun llibre? Es troba en un moment terminal. Sí, home. Sí, mira com riu. Ja aquest... Es troba en un moment què sé jo, O d'estil. de resumir una sèrie d'experiències amb una certa ironia per defensar el dramatisme dels moments. Si vens amor, i jo no hi soc, sobre els fogons hi trobaràs les restes d'un silenci mal cuinat. Després distreu el cos pel meu estudi. La teva llum aclarirà les ombres de totes les mentides que dormiten damunt la taula. Sabré trobar-t'hi al meu retorn. Quan marxis, tanca la porta sense fer soroll.